És, ara és que ho estàvem parlant aquí, està parlant a un col·lega que diu que està molt cabrejat, perquè diu, què és això de que té tanta pressa per marxar-se a l'Inter de Miami i no esperar al Barça, no? A veure, jo l'entenc. Tu pensa que estàs en una feina, tu tens un contracte, estàs en una feina, se t'acaba el contracte i a tu et diuen per activa i per passiva que no pateixis, que no hi ha cap problema, que et renovaran el contracte i que seguiràs currant en el teu curro en el que portes, no sé, 20 anys treballant en allà, no? I el dia que vas a signar el contracte, el nou contracte, després de 20 anys, que clar, tu et fies del club perquè has estat 20 anys en allà, perquè et donen la seva paraula de que no et faran fora, i el dia que vas a signar et diuen que no, que no signes contracte i que ja pots agafar les teves coses i largar-te i marxar-te d'allà, saps? Clar, i això em sembla que recordo que era final, no sé si era que ja no quedava res perquè acabés el mercat, no? Llavors, clar, et trobes en una situació que dius, hòstia, està tota la vida aquí, en aquesta feina, no conec res cap a l'altre lloc, mai he considerat marxar al lloc perquè visc aquí amb la meva família, els meus fills, tot ho tinc muntat, tot ho tinc perfecte, estic tranquil, és la meva zona de confort, amb la meva família, amb els meus amics, i de cop et diuen que t'has de pirar i que et busquis la vida, i l'únic els únics que et poden oferir això estan a un altre país, que parlen una altra llengua, que tenen uns altres costums, que no tenen res a veure on te vius ara, que saps que traslladant allà perdràs els teus amics, la teva família perdrà també els seus amics i la teva rutina, hauràs de comprar-te una casa, hauràs d'anar-te'n de lloguer, hauràs de fer 1000 històries mudant-se a un altre país, a més, per molts diners que et donguin, si has estat 20 i pico anys, en el cas de Messi, vivint en un mateix lloc, hòstia, és superxungo i a més et dona la notícia d'un dia per l'altre, és com, saps? És hòstia seca saco, saps? No és allò que et diguin, bueno, és que potser, no sé, tal, saps? No hi ha cap dubte, és hòstia seca, vas a firmar el nou contracte i et diuen fora d'aquí, saps? Home, és xungo, psicològicament és xungo per ell, psicològicament és xungo per la seva dona, pels seus fills, per tota la seva família, és un cop molt xungo. I si a més, després, allà on te vas, et passa el que li ha passat, perquè l'han insultat, bueno, li han dit de tot, ha tingut 2 anys a París, que ho ha passat fatal, lluny d'amics, lluny de les seves rutines, d'allò que coneixia, i jo crec que és xungo això, i entenc, jo em poso la pell de Messi i entenc que digui ara hem de tornar a passar pel mateix, ara he finiquitat en París i ara he d'escollir on te vaig, i em diuen des del Barça, em tornen a assegurar igual que fa 2 anys, que sí, que no hi haurà problema, que em faran lloc, que tot ok, que no sé què, però jo ara m'he d'estar esperant aquí. Clar, ell penseu mentalment com ho viu això mentalment ell ara viu mentalment de dir, hòstia, ara 2 mesos, tot juny, tot juliol i potser inclús part de l'agost, m'he d'estar jo esperant, què he de fer? M'espero a París, agafo totes les meves coses, m'instal·lo a Barcelona per refer un altre cop la meva vida que tenia a Barcelona i m'he d'esperar aquests 2 mesos i mig a que el Barça solucioni les seves coses per poder-me inscriure. I què passaria? Viure amb aquesta intranquil·litat tot l'estiu, viure amb aquesta intranquil·litat 2 mesos per veure si després el Barça, que ja va passar una vegada, que no va complir, realment aquest cop compleix i realment aquesta vegada em poden inscriure, saps? Llavors, a més li presenten el pla aquest de viabilitat, no? que en teoria diuen que el Barça diu que sí que podran, que inclús la Lliga ha fet un document oficial que diu que el Barça podrà inscriure'l si compleix X requisits,
Però llavors el problema és que ell llegeix els requisits i diu, a veure, és que aquests requisits no són realistes. Al final estem parlant de que has de fer 2 ventes importants del club, que això més o menys tots els mitjans ho deien, el Barça ha de fer 2 ventes importants del club. Important significa 2 jugadors que no han sigut jugadors d'aquests que tens a la banqueta o que no juguen mai, no. 2 titulars o 2 jugadors que tenen mercat que els has de vendre per 50 o 60 milions, ¿vale? Has de fer 2 ventes importants al club i has de fer, a més, rebaixes de sous i moviments i coses. Clar, diu, hòstia, és que no es veu que sigui algo fàcil de fer, saps? I aquesta intranquil·litat, haver de tornar a passar psicològicament per això, clar, jo l'entenc. Jo entenc que digui, mira, deixem-nos d'històries, tot això és molt complicat. A més, després tindria la càrrega a sobre d'haver obligat el Barça a vendre jugadors i a fer canvis de lo que sigui o no sé, el que sigui, perquè pugui venir ell, és molta responsabilitat. Llavors ell aquí pren la decisió i diu, mira, no ens liem més, val? Si jo no puc venir de manera normal, que em digueu sí, aquí tens el contracte, pim-pam, signo i vinc, no ens escalfem el cap, no ens fotem en merders, me'n vaig a un lloc, crec jo, Inter podia haver anat a Aràbia hagués cobrat tropocientos milions, no? Però on se'n va a Estats Units, perquè sap que als Estats Units i ell ja hi ha estat, coneix l'entorn, els seus fills parlen anglès, és occidental igual que aquí, no volia anar a cap lloc europeu perquè ell considera que així europeu ja les altres lligues i altres clubs no estarien al nivell de Barça. Llavors ell prefereix que si no pot anar al Barça, l'únic lloc on pot anar que s'assembli a Barcelona, que s'assembli bastant a Barcelona, és als Estats Units, no? I que a més als Estats Units també suposo que viurà en algun lloc on serà un entorn familiar, amigable i tal, no? Llavors jo entenc la decisió aquesta de dir, me'n vaig als Estats Units, ara no sé si als Estats Units em sembla que d'aquí una setmana o 2 ja començarà la Lliga o alguna cosa així, no sé si crec que comencen al juliol, o sigui que serà just firmar i començar a jugar i se sentaran allà i ara té temps per preparar-se, per marxar tranquil·lament i per no fotre merder. No sé, jo trobo encertat, jo trobo una decisió encertada. A mi, en sèrio, jo empatitzo bastant amb la situació que ha viscut ell i la seva família, entenc els motius que el fan marxar a l'Inter, tot això ja ho sabeu, li devem tot al nostre amic Novita, el senyor Bartomeu, que ens va deixar fets una merda. També hi ha una cosa que diu a l'entrevista, que diu, perquè li diuen, no et sembla estrany que hagin estat fitxant igualment al Barça a jugadors durant aquests 2 anys i que no l'hagin pogut fitxar ell? Clar, el tema és que ell estava en el que es diu una presó d'or, no? Perquè estava a París i no podia marxar fins que no se li acabés el contracte, perquè evidentment el PSG no l'hagués deixat marxar. Llavors el Barça igualment s'havia de reforçar. El Barça, amb la nova directiva de Laporta, sí que ha pogut fer moviments per aconseguir marge per fitxar jugadors, no ara, però sí l'any passat, a l'estiu passat, però l'estiu passat Messi no podia venir. Jo crec que si l'estiu passat Messi hagués acabat contracte amb el PSG, hagués vingut, seguríssim, perquè van fitxar Lewandowski, van fitxar a molts jugadors, jo crec que hagués caigut un d'aquests jugadors i hagués vingut Messi, però tranquil·lament. El tema és que l'any passat el Barça no el podia fitxar perquè li quedava encara aquest any al PSG i el PSG no el volia vendre, òbviament. I la resta, la veritat és que han vingut en mercats d'hivern, perquè el mercat d'estiu que marxa Messi, el Barça realment no fitxa, no fitxa pagant. No sé si li arriben algun jugador, crec, però d'aquests que eren lliures, però diria que tots arriben, els que arriben més tard arriben a l'hivern, que és, no sé si el Ferran Torres i algun altre, arriba a l'hivern i després els altres a l'estiu següent. Per tant, realment, el marge era el que era. És una llàstima que no hagin pogut coincidir en el temps, no? Que Messi no estigués lliure l'estiu passat, que Laporta no arribés a la Junta abans i que pogués parar-ho tot per fer que Messi realment es pogués quedar. És una llàstima perquè està tot ha passat d'una manera que fa que Messi no pugui tornar al Barça. De moment, jo us dic
que la decisió de l'Inter, perquè diu que estan amb el contracte i tal, que falten algunes cosetes, Jo crec, perquè el que queda clar en aquesta entrevista, que ha quedat sempre clar, és que Messi, com a mínim el que vol Messi, és poder-se acomiadar de l'afició del Barça. I que vol un comiat tipus el de Bussi i el d'Alba, que hi ha hagut ara, o el d'Iniesta i el Xavi en el seu moment, un comiat així com a mínim, que això segur que es fa, però jo diria que ell i el Barça volen alguna més, que no és només que vulguin un comiat institucional, sinó que hi hagi alguna de futbol pel mig. No sé si serà un partit amistós entre Inter i Barça. La veritat és que l'Inter de Miami és un club bastant amic del Barça, diria jo. En el futbol americà diria que hi ha uns quants jugadors del Barça, com Riqui Puig, etc. I jo diria que o hi ha un partit amistós i tot un esdeveniment d'un dia per celebrar-ho, o inclús que no hi hagi en el contracte alguna clàusula perquè si el Barça en algun moment pot fer fitxatge, perquè es veu que una de les informacions que havien sortit, no ho ha dit a l'entrevista, però una de les coses que ha sortit en alguns mitjans i tal era que Messi intentava arribar a un acord amb tant si fos a l'Inter com si fos els d'Aràbia, de que el fitxessin però que vingués cedit al Barça un any. Era una de les fórmules que s'estava intentant, o això és el que diuen els mitjans, ell no ha dit res, però els mitjans sí que sortia que una de les propostes que tenia el clan Messi era vale, ens fitxeu a l'Inter o ens fitxeu als d'Aràbia o qui sigui, però ens cediu un any al Barça perquè pugui jugar un any al Barça i pugui acomiadar-se bé, jugant a partits i podent doncs, rebre l'estima de l'afició. I jo crec que això no ho han pogut fer perquè a més es veu que hi ha com una norma de que per venir cedit al Barça abans d'haver jugat X partits en el club que l'ha fitxat, o sigui que no es pot, que això no ho entenc molt bé, perquè jo he sentit que altres vegades ha passat, que algú fitxava i després el cedia, altres jugadors, no a Messi, però bueno, he sentit això, que en teoria ha de jugar uns quants partits amb el club que l'ha fitxat per poder anar cedit. A mi no m'estranyaria gens que aquestes cosetes que diu que encara no s'han acabat d'afinar del contracte amb l'Inter i tal, hi hagi alguna clàusula d'alguna cosa, tipus que si el Barça pot pagar X diners i tal i no sé què, que Messi pugui tornar al Barça encara que sigui cedit mig any, jo què sé, posem al mercat d'hivern d'aquest any, o inclús l'any que ve, o sigui, l'any que ve em refereixo a no la temporada que ve, sinó la següent, quan ja tindrà 38, quasi, que pugui tornar al Barça. A mi no m'estranyaria que hi hagués alguna cosa d'aquestes. Ell realment vol tornar en el Barça. Diu que això pot canviar, després. Ell diu que vol fer vida a Barcelona. Vol que un cop es retiri vol fer vida a Barcelona i evidentment si el Barça té pensat algun càrrec que pugui desenvolupar dins el club, evidentment que ho acceptaria, no? Però això pot canviar, A París, òbviament no, perquè París és París, i si hagués anat a Alemanya li hagués passat el mateix, o a Anglaterra, que encara és més fred allà, però als Estats Units depèn d'on te vagi a viure, hòstia, potser li agafa gustillo, Compte, perquè als Estats Units depèn de com se li posi de bé, podria arribar a voler-se quedar allà, ja ho veurem. Clar, això depèn del temps que estigui als Estats Units, però volia acabar de finalitzar una mica, ara que parlàvem d'aquest tema, recordar-vos que la setmana passada, em sembla que va ser, es va retirar Zlatan Ibrahimovic en l'últim partit de Lliga del Milan, que ha jugat aquest any en l'equip del Milan, tot i que ha jugat molt poc perquè ha tingut moltes lesions. Zlatan Ibrahimovic estava jugant a Europa i va marxar a la MLS, va estar allà un temps i després va tornar un altre cop a Europa i ha passat per, no sé si abans del Milan va estar a la Juve o al Manchester o un d'aquests, vull dir que ha passat per uns quants, Així que, 41 anys Zlatan, jo no ho veig tan difícil, no ho veig tan impossible que Messi ara marxi als Estats Units, estigui allà 1 o 2 anys, em sembla que firma per 4 o és el que han dit, i després pugui tornar al Barça un parell d'anys, o 1 o 2 anys. Jo no ho descarto.
Jo no ho descarto, perquè Messi, hi ha molta gent que l'ha criticat de que no corre molt i tal, però Messi està encara al 100%. Messi sempre ha jugat com ha estat jugant a París i no ha fet mals números a París. Sí que no han sigut els números del Barça, que eren super top, però igualment han sigut top els números a París de Messi, tot i no trobar-se bé, diguéssim, psicològicament en el camp amb aquell equip. Així que, no sé, jo no ho descartaria que Messi acabi tornant al Barça tard o d'hora. Jo tinc l'esperança de que tornarà en algun moment, que tornarà d'aquí 1 o 2 anys, jo crec que sí, jo crec que en algun moment tornarà al Barça. Però bueno, que és la notícia del dia. És una llàstima que no es pugui fer realitat. Tots ens havíem encigalat. Estava tothom amb hype als núvols, perquè després de Jorge Messi dient que volien tornar al Barça i estan en una reunió amb la Porta a Barcelona fa 2 dies, era com, hòstia, està més a prop del que pensàvem, no? Tothom pensava que era impossible i de cop tothom vam pensar, ojo, que potser sí que és possible que torni, saps? Ho teníem tots a coll avall que no tornaria, i durant una setmana ens han il·lusionat i ens hem cregut que sí que podíem. Un pot pensar, hòstia, mira, el Barça has tingut una carrera esplèndida, no la caguis tornant. Com Xavi ha tornat, per cert. Xavi ha tornat i ara, de moment, li està anant prou bé. Pep Guardiola va tornar i li va anar molt bé. Luis Enrique va tornar i li va anar també bastant bé. No sé. Jo crec que Messi podria tornar i seria un líder i jugaria molt bé. No sé. Però bueno, això ja